Ex. Ex. Hola. Ara ja fa un any que vaig començar a penjar els vídeos, quan ens vam casar fa... Estic parlant. What? Ja. Doncs fa un any que vaig començar a penjar els vídeos parlant del casament, perquè fa un any d'això, i ja no em vaig penjar-ne més, però he pensat que em penjaré més i us explicaré el que faig aquí, perquè d'aquesta manera doncs tothom sap una mica el que estic fent i puc enviar a la família i als amics, vosaltres, i això, i llavors també em servirà a mi per tenir, serà com una mena de diari. Aniré gravant i tinc previst penjar un vídeo cada setmana i explicar-vos una mica el que faig aquí. Jesús, salut! I ja està, que avui, en el vídeo d'avui us ensenyaré el nostre apartament, que crec que ja us el vam ensenyar una vegada, però estava una miqueta així, que acabàvem d'entrar a viure-hi, i ara doncs està una miqueta millor. I ja està. Ara no vol sortir, la senyora. Ja està. Vídeo. I ja estem a dins. I aquí... Aquí hi ha un gos. Sí. Yes. I aquesta és la finestra. I aquest és el menjador de casa. Cap a casa. I unes quantes fotos del casament. Un digeritiu. Són uns llibres de quan la besàvia de l'Àlex, no, l'àvia, besàvia, estudiava espanyol al col·le. Ara no s'enfoca, sí. Aquí és un mapa del Raval. I aquestes són les fotos meves, here. Jo les vaig canviant, tothom surt. I aquesta és la cuina, amb el ventilador i l'Àlex que està fent menjar perquè fa calor, que tenim les fruites i les verdures, els meus nens, el meu col·li i la cuina i l'Àlex està fent... Què estàs fent? Ales. Ales de pollastre. pollastre. Molt bé, Àlex. Gràcies. I el menjar de la nostra senyora, que està aquí jugant a escacs. Hola! I el nostre pati amb el nostre hortet. En el nostre hortet hi tenim carbassons, uns cogombres que estan una miqueta pansits perquè fa molt sol i ara els regarem. Crec que aquí està creixent el fàbrega. És el fàbrega, això, mama. I tenim uns pebrots. Mira quins pebrots. Aquests crec que són els pebrots picants i aquests són els pebrots normals, que també estan com creixent. I aquí tenim els tomàquets. El tomàquet és molt bo. Ara no en trobo cap. És que en vam collir uns quants. I aquí els cogombres estan pujant. Mira, tot això... Ui, perdó, tot això són els cogombres, mira com s'arrapen. I això ho va fer l'Àlex. I això també ho va fer l'Àlex. I ara anem al lavabo. I de camí al lavabo ens trobem aquí unes fotos fosques del nostre viatge a Catalunya. El nostre lavabo. Ara, amb unes gotes de pluja. És un lavabo molt interessant. I això és el rebost. Heu vist? I aquest és l'estudi. Això és una aspiradora. Les bicicletes. Un Dalí, que falta un quadrat. I
unes passatgeries. I això és on l'Àlex treballa. I això és on jo treballo. I a fora al carrer. I un altre gos. I aquí tenim la nostra habitació amb el coixí que ens va fer la tieta. Gràcies, tieta Carme. L'Estela i l'Àlex. I aquí són l'Estela i l'Àlex de veritat. I aquí és on dorm l'Estel. I roba interior. I aquí és on dorm l'Àlex, la roba bruta. I aquí és on dorm la senyora. I això és fora al carrer. I això és... Mira que bonic, això ho vam fer nosaltres. Per les joies i tot. I el roba interior un altre cop. I un altre gos! I aquí tenim les robes, que això és un moble que va fer la germana de l'Àlex, que està fet amb palets, amb petits pals, i unes canonades, no vull dir tuberies. I això és tot per avui. Penjaré més vídeos, la setmana que ve intentaré penjar un altre. Però si hi ha alguna cosa que vulgueu veure d'aquí, envieu-me un mail o m'escriviu i jo ho gravaré. Coses que vulgueu veure el que faig o coses així. O un parc, no sé, d'Atlanta. Si voleu veure alguna cosa, m'ho dieu i jo faré un vídeo. Al respecte. Molt bé. Vale, molt bé. Adéu, corazones. Adéu. Adéu. Adéu.